per tant, en comptes de parlar d'ell, parlaré de mi. Jo vaig tenir la fortuna de ser alumne del Jordi Orfeu. Teníem el cabell més negre, teníem més cabell i gastàvem el tall de pantalons al gos. I no t'he tenit, això no valia. Però recordo, i estem parlant de l'any 2013, i recordo perfectament, perquè en un soterrani que estàvem allà a una aula de Sant Cugat, que va venir, no era aquest llibre, perquè és la matemàtica recreativa del TV. Era l'àlgebra recreativa que és la Sornell, no? I tapa el men. I recordo perfectament la tarda que va venir i ens va proposar un problema amb uns segadors. No explicarem el problema. I la feina que ens va donar i el bé que ens ho van passar. I al cap de poc també recordo que va començar a fer-nos jocs de taula. Estem parlant de l'any del Tejero. A mi m'ha canviat la vida, professionalment. Perquè d'alguna manera és la línia que jo personalment he continuat treballant, el tema de les classes matemàtiques i el tema dels jocs. Per tant, amb això va ser el mestre que em va orientar. Els dos hem continuat fidels amb aquests interessos, hem incorporat altres coses, però hem continuat fidels, amb una diferència, que hauré de canviar la talla de pantalons, però l'energia, jo a mi em sota molt l'energia que té encara amb aquesta qüestió dels problemes dels jocs, perquè sempre està movent problemes, sempre està pensant jocs i proposant jocs. Ara mateix estava aquí parlant-me d'un problema dels cangur d'ahir, que si no estava ben fet, que si no sé què, no sé quantes. Sempre està fent problemes, i a més, quan fa el problema encara s'ha d'estirar i d'aquell problema en treure un altre, i és una habilitat que a mi m'admira molt, perquè sempre els treu molt surt. I suposo que els que hem seguit per pensar d'un minut a una hora, que és un títol que jo sempre he trobat una mica xulesco, perquè a mi el minut no m'ha servit mai, sempre ha estat superior a m'escrés, fins i tot diríem d'una hora a l'infinit, i que va ser una feina molt interessant durant molts anys, cada dissabte hi ha fidels a fer el recull, i després que ha continuat amb el viatge, continua la secció. Per tant, aquest interès en els jocs, en els problemes, i que encara continua portant, a mi és una cosa que admiro molt. Llavors ja us deixo amb ell, que té coses més interessants a dir. Molt bé, moltes gràcies. Bé, bona tarda a tothom. En primer lloc vull agrair la invitació per venir a aquesta xerrada. Em fa molta il·lusió estar aquí convidat pel Creamat. I també vull dir-vos que el tema del que tractaré, el tema que d'alguna manera em va suggerir l'Anton, però que de fet era un tema que té relació amb el que explicava el Joan, és un tema que el primer que haig de dir és que no m'agrada gaire fer conferències sobre aquest tema, perquè trobo que és un tema de taller. Això no té res a veure amb el meu oferiment i la meva acceptació. Però és un tema de taller, per què? Doncs, bueno, ho deia, ara ho deia una mica en Joan, no? Perquè un s'engresca un problema i el que es tracta és de pensar-lo, discutir-lo, estirar-lo, I jo no ho he sabut fer, això. He fet més aviat allò pensant en una conferència, explicant això. L'altra cosa que m'haig d'excusar és que la versió bona del power que presentaré, jo no faig powers gaire bonics, molt elementals, però la definitiva la tinc tancada al despatx i no l'he pogut treure perquè teníem el despatx ocupat, com sabeu. Estem passant una època complicada a la universitat, com segurament també sabeu, i concretament tenim el deganat ocupat, i el meu despatx està a l'edifici del deganat, per tant la versió última és aquesta. Aquesta d'avui és l'última, el text sí que el tenia tot, per tant no li falten colorins i serà simplement per justificar-me que serà avorrit el text. No el text, perdó, el respecte del text. Bé, pensant a veure què faria, em vaig trobar amb aquesta cita. De fet, la setmana passada vaig fer una intervenció i em vaig trobar aquesta cita i em va agradar per començar. Aquest any celebrem l'any de l'astronomia, l'any de Darwin, però també celebrem un tercer any, perquè la majoria de la gent, molta gent no ho sap, que és l'any europeu de la creativitat i la innovació, i que està tenint menys ressò, òbviament, que els altres dos,
i en el portal de l'any europeu comença amb aquesta cita. No? En moments de crisi només la creativitat és més important que el coneixement. Eh? Una de tantes frases interessants que va dir Einstein. I em va semblar que per la xerrada que jo volia fer doncs, tenia certs punts de contacte. Per què? Doncs perquè em sembla que quan parlem de resolució de problemes, un dels aspectes que hem de parlar, a vegades tendencialment, però sempre l'hauríem de tenir present, és la creativitat. Perquè normalment entenem la creativitat des del punt de vista de l'art, en canvi la sistematització des del punt de vista de la ciència, i em sembla que això és un error. L'art també necessita molta tècnica, molta sistematització, que qualsevol que s'hagi dedicat a l'art, però per exemple, qualsevol que es dediqui una mica a la música sap, per tocar mínimament bé un instrument, primer hem de posar molta tècnica i després anar si ens ve la capacitat per crear. I al revés, penso que quan fem matemàtiques, quan resolem problemes, si no tenim elements de creativitat, és difícil que puguem realment resoldre problemes amb una certa dificultat i sobretot gaudir de fer els problemes. Penso que la idea, quan és creatiu i té la sensació que ha tingut una bona idea, encara que aquesta idea no li serveixi per acabar el problema, és una cosa que produeix disfunció. Bé, el plantejament que em vaig fer de la xerrada era aquest que teniu aquí. Plantejar i resoldre problemes, això d'alguna manera la síntesi del que volia dir. Plantejar i resoldre problemes, analitzar diferents resolucions, reflexionar sobre les pròpies resolucions i les d'altres, hauria de ser una activitat central en el procés d'ensenyament de les matemàtiques a tots els nivells. Jo em sembla que molts estem d'acord amb això, no? I llavors la pregunta és sempre, i per què no ho és? Per què no ho és prou? Perquè van passant els anys i anem intentant aportar petits granets per veure si això ho és una mica més, i per què no ho és. Bé, doncs, segurament perquè hi ha dificultats per fer-ho així, de l'ordre molt divers. I el primer que m'agradaria, no tant parlar de les dificultats, sinó d'algunes de les preguntes que apareixen immediatament després que un ha fet aquesta afirmació. La primera és per què la resolució de problemes hauria de ser el cor de l'ensenyament de les matemàtiques. Quins problemes són adequats en les diferents etapes? Jo tinc la sensació d'haver-me fet aquesta pregunta des de fa 30 anys. Ens van dir 26, 30, com a mínim 30. I jo recordo, ara veig el Martí aquí, i jo recordo fa quasi 30 anys un dia, asseguts allà a Sant Pau discutint, bueno, a veure si podem establir criteris per determinar què és una bona activitat i què no ho és. Aquí som, hi havia un torneig de les quants, i seguirem. Jo penso que això no és senzill. Els criteris de selecció de les activitats, des dels diferents punts de vista que ens interessa que una activitat sigui una bona activitat d'ensenyament de aprenentatge, són complexes. A vegades pesen més uns, a vegades pesen més uns altres. Quins problemes són adequats a les diferents etapes? Està lligat a... és el que estava dient. Però després hi ha una altra idea molt important, no? Tan important com els bons problemes, les bones situacions, com s'han de plantejar i com s'han de gestionar les activitats relacionades amb la resolució de problemes. Quines actituds cal afavorir en aquestes activitats? Quins problemes constitueixen, en definitiva, bones activitats? En definitiva, com podem intentar millorar la competència matemàtica del nostre alumnat? A través d'activitats de plantejament i resolució de problemes, fent que els nois i les noies de les nostres escoles i instituts trobin en elles oportunitats reals per desenvolupar el pensament matemàtic. Això que he dit no m'invento res, perquè és un del trosset de la introducció del nou currículum que a mi m'agrada especialment. La competència matemàtica s'ha d'adquirir a partir de contextos que tinguin sentit tant per a l'alumnat com per al coneixement matemàtic que es pretén desenvolupar. Aprendre amb significat és fonamental per capacitar l'alumnat en l'ús de tot el que aprèn i per capacitar-lo a continuar aprenent de forma autònoma al llarg de la vida. Per això, cal proporcionar en totes les classes matemàtiques oportunitats per tal que l'alumnat aprengui a pensar i a raonar matemàticament, proposant activitats d'aprenentatge on la resolució de problemes en un sentit ampli sigui el nucli de l'ensenyament. En aquesta activa, aquesta hauria de ocórrer. Per què deia
donen bé el títol del cor de les matemàtiques. Bueno, el títol del cor de les matemàtiques, avui estem darrere llibres, des que ha dit els bancs, una miqueta abans, la Facultat de Matemàtiques va a córrer una revista d'aquestes que feien els estudiants, la matemàtica, l'Àlex, i em sembla que el número 0, sembla que és el número 0, si és el 0 o l'1, surt un article de Halmos, un article que l'entitat va publicar en el Monthly, que es deia The Heart of Mathematics, i en el que defensava amb la vehemència del Halmos aquesta idea. L'article, un dels apartats de l'article diu: en què consisteix realment la matemàtica? En axiomes? I ell va posant exemples, jo no m'he posat tots els primers, com el postulat de les paral·leles, en teoremes, com el teorema fonamental de l'àlgebra, en conceptes, en definicions, en teories, en fórmules, en mètodes, encara segueix, i moltes coses. I la matemàtica segurament no existiria sense tots aquests ingredients, tots són essencials, però cap d'ells és el cor de la disciplina, ja que la principal raó d'existir d'un matemàtic és resoldre problemes, i per tant, en el que realment consisteix la matemàtica és en problemes i solucions, és a dir, afegir, plantejar problemes i trobar la seva solució. Jo recordo que aquesta cita va ser una de les que em va marcar, i ell ho deia respecte a les matemàtiques, no respecte a l'ensenyament de les matemàtiques, ell està parlant, Palmos és un gran matemàtic, ell està parlant de què consisteixen les matemàtiques. Jo intento traslladar una mica i penso que resoldre problemes en un sentit, en el sentit més ampli del terme problema que podeu plantejar, és també, hauria de ser també el cor de l'ensenyament de les matemàtiques. I per què? Proposo algunes idees que em semblen que ens poden ajudar a justificar aquest per què. Per ajudar les noies i les noies a fer-se autònoms. Resoldre problemes és una activitat en la qual els nois i les noies treballen individualment, treballen en grup, s'han de fer seves les matemàtiques, quasi diria que l'única condició per que un problema sigui realment un problema és que el noi i la noia el vulgui resoldre, accepti el repte d'alguna manera, i per tant, evidentment el treball per problemes els ajudarà a fer-se autònoms, a prendre decisions, aquest és un altre aspecte que em sembla molt important, i precisament ara que amb el nou currículum discutim tant l'aspecte del context i els problemes contextualitzats, crec precisament que un dels grans reptes el tenim en la formulació dels problemes, en la formulació del que jo hem dit, un cop tenim el problema, l'activitat escolar resoldre problemes, aquell problema que plantegem a casa, com plantegem aquest problema? Això d'una bona idea matemàtica es poden plantejar infinitud de problemes, problemes més tancats, problemes més oberts, a partir d'una mateixa idea es poden plantejar problemes molt diferents. L'interès d'obrir els problemes o fer que els problemes siguin més reals em sembla que es deriva de la idea de forçar a prendre decisions, forçar realment a comprendre les informacions que rep i sobretot a ser crítics amb allò que se'ls presenta i amb allò que fa. Se suposa que les matemàtiques haurien de servir per això, aquest és un dels camins, jo per mi aquest primer punt és un dels camins que ens queda per córrer molt, després poseu un exemplet de l'aspecte crític. Però bé, a més a més d'aquest primer, moltes vegades quan agafem l'activitat resoldre matemàtiques en un sentit ampli, en un sentit gran, se'ns acaba confonent amb les matemàtiques moltes vegades, perquè resoldre matemàtiques serveix i ha de servir per desenvolupar el conjunt de competències que constitueixen la competència matemàtica: pensar, raonar, argumentar, comunicar. Si agafeu la llista de competències i penseu quan treballem en sentit ampli l'activitat de resolució de problemes, estem treballant unes vegades unes més que altres, però podem estar treballant totes modalitzades, i per tant, resoldre problemes ha de contribuir, pot contribuir a la construcció de les matemàtiques de cadascú. Un altre objectiu em sembla que és per mostrar el que realment són les matemàtiques, en aquest sentit, simplement la cita que deia de Halmos, i fer que s'interessin per elles.
fer que vegin que hi ha una part de les matemàtiques que és fora de les matemàtiques, que és resoldre problemes, és una part important, pot ser interessant per ella mateixa, tant per ella mateixa com per les seves aplicacions. I finalment, per intentar que trobin sentit el fet de plantejar-se problemes i el repte que suposa la seva resolució. Una cosa que em sembla que ens ha de poder ajudar a la nostra vida, ens ha de poder ajudar a la nostra vida. Bé, dintre de les competències matemàtiques, torno al currículum, plantejar i resoldre problemes, en què consisteix? Consisteix en moltíssimes coses, però em sembla que aquí tenim una síntesi d'algunes de les principals. Tenir l'enunciat, generar preguntes relacionades amb una situació, moltes vegades parlo més de situació que de problema, plantejar i resoldre problemes similars, plantejar i desenvolupar estratègies de resolució i verificar la validesa de les solucions, cercar altres resolucions, canviar les condicions del problema, sintetitzar els resultats i mètodes emprats, estendre el problema, recollir els resultats que poden ser útils en situacions posteriors. Aquests són alguns dels aspectes en què podríem dir que es subdivideix la competència plantejar i resoldre. Bé, característiques dels problemes. Quan ens plantegem quins problemes poden ser adequats, ja me'n vaig a la pregunta que és difícil, cal considerar molts aspectes. Però per mi, alguns d'ells són el context del problema o de la situació, la formulació de presentació del problema. Aquesta distinció és una de les que m'agradaria discutir. Una cosa és el que hi ha darrere, la situació gran que hi ha darrere d'un problema, i l'altra és la formulació i la presentació d'un problema entès com una tasca escolar. Estem parlant dels problemes que es fan a classe de matemàtiques, no els que es poden fer al pati, els que podem fer per divertir-nos, fins i tot no els del campó, tenen una finalitat diferent, encara que puguin ser els mateixos. El tipus de problema, què ens demana el problema? Jo aquí només he posat la classificació de Pol, problemes de construcció, problemes de prova, però és una diferenciació molt simple, però que a mi sempre em serveix. Canviar construcció per problemes on el que hem de fer és trobar una solució i problemes on el que hem de fer és argumentar, raonar, per tant, prova en sentit ampli i construcció també en sentit ampli. El Pol ja parla, quan diu tipologia de problemes, hi ha dos tipus de problemes. Problemes de construcció i problemes de demostració. Però jo crec també que hem de tenir en compte els conceptes matemàtics involucrats. I per què? Doncs perquè, evidentment, de problemes n'hi ha molts, molts interessants. Conceptes matemàtics n'hi ha molts i molt interessants, però tenim un currículum i crec que en el moment de la tria és interessant trobar aquells problemes que, tot i seguir sent interessants, estan relacionats directament amb el currículum. Una altra cosa també de treballar-nos, però em sembla molt important que relacionem els conceptes, els problemes amb els conceptes matemàtics involucrats i que aquests siguin realment aquells que el currículum ens serà com a principi. També és important, evidentment, les holístiques que posen joc. El que passa que en aquest sentit, per dir una mica menys, potser en aquests moments, no entenc tant la resolució de problemes, menys en aquests moments o avui, com la finalitat de la resolució de problemes com aconseguir que els nostres alumnes siguin uns grans resolutors. Això està molt bé, si un sap que són els problemes magnífics, o més problemes sap que resoldre, magnífics. Però a mi em sembla que, quan parlo de resoldre problemes a la classe de matemàtiques, el que estic intentant dir és intentar aprendre matemàtiques resolent problemes, que és una cosa diferent, no és exactament. Perquè, i en aquest sentit, les holístiques són molt interessants, són molt importants per resoldre problemes, però una mica més. El mateix que les tècniques, evidentment, però el problema és tan holístic, és tan tècniques, però aquí també podem seleccionar, podem veure quines tècniques ens interessa més desenvolupar i, per tant, d'alguna manera, com condicionar els problemes. Per tant, ja veieu, hi ha molts aspectes i sobre cada un d'ells podríem discutir. Podríem discutir molt, em sembla. Bé, i l'altre tema que m'agradaria comentar és el tema del context. Tot problema sorgeix d'un determinat context. Aquesta és la primera idea. Però quan vull dir context, no estic parlant estrictament d'allò que ens diu
el text de l'enunciat, sinó quina és la idea que hi ha al darrere. En aquest sentit, per mi, tot i que aquesta classificació segur que és discutible, podem parlar de problemes que provenen de context quotidià en el sentit de proper a l'alumne. Contextos reals, propers a l'alumne. Després parlo de context real, no necessàriament tan proper a l'alumne, o que l'alumne potser es creu que no és tan proper amb ell, o millor del costat i no se n'adona. En aquest sentit parlo de context real, problemes que provenen de contextos que són socialment rellevants, moltes vegades problemes que provenen d'altres ciències. Context lúdic. Algú podria dir, el context lúdic pot estar en el context quotidià. Bé, a mi m'agrada destacar-lo fonamentalment amb la idea de que un pot passar-s'ho bé fent problemes, hi ha determinats problemes o determinats si voleu, jocs, entreteniments que per alguns alumnes, jo diria que cada un d'aquests per alguns alumnes són un bon context i per altres segurament no ho seran tant. En tot cas, aquí el que m'interessa és la idea de divertiment al costat de repte. La qual cosa posa de costat dues paraules, una cosa que sigui avorrit o divertit i l'altra cosa que sigui fàcil o difícil. Aquestes dues coses no haurien de tenir res a veure des d'un punt de vista. De fet, no tenen res a veure, però moltes vegades associem. Això és molt difícil, això és molt avorrit i molt pesat. Són dues coses completament diferents. Crec que hem de tenir en compte també el context històric. I no només perquè les matemàtiques i les coses són molt importants, sinó perquè jo crec que per justificar determinats problemes que seguim fent avui, que seguim considerant que són rellevants, ens cal apel·lar a la història. Què penso? Bueno, doncs penso en mesurar l'alçada de l'institut, construint un triangle, es pot fer així, però avui en dia es pot fer de moltíssimes altres maneres, no? Aquest dematí parlava amb la Marta Vila i aquí m'ensenyava aquella parella que jo no recordava, que es posa aquí i diu, quan hi ha d'aquí allà, apreta, mira, i diu, 6 metres, no? Molt bé, ja està. Fantàstic aquesta parella, ja ha borrat la mesura directa del mes de longituds d'una vegada per totes. Bé, jo penso que hi ha situacions on el context històric és rellevant, en el sentit que són problemes que històricament van tenir una rellevància important en un moment històric determinat. I això serveix per les matemàtiques d'avui, però també serveix per les matemàtiques d'avui, per tant serveix per replantejar-nos i requestionar-nos quins són aquests problemes i quins problemes de la matemàtica d'avui podríem anar incorporant. I finalment hi ha aquests problemes que hem dit de context matemàtic, perquè són problemes estrictament matemàtics, que no són segurament rellevants històricament, ni són lúdics, ni són de context real, que són simplement problemes de matemàtica. Per tant, per mi aquests serien el bloc de contextos. Ara bé, al moment que concretem el problema com a activitat escolar, aquesta concreció determina les seves característiques. I aquí tornem a tenir el context, un cop formulat el problema. Context real, que és un problema que un cop formulat a classe és de context real. Però és aquell que no prové d'una situació real, sinó que és aquell que nosaltres resolem perquè volem resoldre-la. Veiem un exemple. Anem a fer pressupostos a classe perquè hem d'anar de colònies. Hi ha dues possibilitats. Fer molts pressupostos, és a dir, simular situacions i fer molts pressupostos. Hi ha un altre que és, no, és que anem de colònies i aquest pressupost serà el que aplicarem. Per mi són dues coses completament diferents. Aquesta última és més difícil, segurament. Per què? Perquè aquesta és nova cada vegada. La simulada pot repetir-se d'una manera a l'altra. Aquests són els que hem dit problemes reals, problemes de context real. Després tenim els problemes de context simulat. Jo crec que són la majoria dels que fem partint de context real. Problemes que simulen situacions reals i que volem resoldre sense necessàriament aplicar els resultats a la realitat. Seguim tenint el context de joc o recreació i seguim tenint el context matemàtic. Aquí no crec que en la formulació varia. Evidentment, en el cas del context de joc sempre podem fer, el que normalment ho fem menys, la trampa de context de joc simulat. Fer veure que anem a jugar un joc però no juguem perquè només ens interessa. Alguna vegada també es pot fer. I alguna vegada, malauradament, també es fa. Això em sembla que és una mica.
reals, de context real, fins i tot de context simulat, ens obliga a reflexionar sobre una idea que pensem especialment important, que segurament no apareix prou en el nostre currículum, que és la idea de modelització. I que és la idea del procés que necessàriament hem de seguir, que el procés que necessàriament ens interessa seguir quan resolem un problema de context real o de context simulat. La diferència que hi ha entre el problema real que volem resoldre i el model matemàtic que utilitzem, la resolució matemàtica d'aquest problema i el retorn en el problema real. En cada una d'aquestes tres fletxes hi ha tres aspectes fonamentals. Jo no m'atreveixo a dir quin és més fonamental que l'altre. És a dir, per mi els tres són absolutament fonamentals. Com reformulem el problema per convertir-lo en un problema matemàtic, com resolem aquest problema matemàtic i com després interpretem aquestes solucions en termes de les solucions d'un problema real. Aquí no he començat. Algunes idees vaig una mica ràpid perquè després no puc estic bé atentes, algunes idees sobre la gestió de la classe que ens plantegen problemes. Evidentment que la decisió de sobre quins són els problemes és fonamental, però la manera com els treballem a classe també ho és i a vegades ho pot ser més. Un bon problema mal gestionat pot esdevenir una mala activitat d'aprenentatge i algunes vegades, moltes vegades, al contrari. Un problema, i més que un mal problema, un problema que aparentment té poc interès per ell mateix, en una bona gestió del mestre pot ser una rica activitat d'aprenentatge simplement perquè pot generar una discussió amb els nois i les noies que fins i tot moltes vegades podria ser insospitada, perquè moltes vegades no coneixem prou bé aquelles reaccions que poden tenir ells i si s'enganxen en aquella situació em sembla que... Una de les coses que sobre les que jo ho voltes des de fa un parell d'anys vaig tenir l'oportunitat de unes bones xerrades amb el Filip Marier que discutia, el Filip Marier és un pedagog, suposo que no sona, no s'ha dedicat a les matemàtiques, però ell parlava sempre, ell parla molt sovint de que el problema fonamental d'ensenyar és el de prendre decisions entre principis en conflicte. I ell en posava molts relacionats amb l'educació i jo el que he fet és una mica la traducció del que podria ser l'ensenyament de les matemàtiques. No? Intentar trobar un equilibri entre context matemàtiques, contextos i interessos. Llavors pensem, veure, quines matemàtiques, per què les matemàtiques, quins contextos, a vegades diem aquells contextos que interessin els alumnes. Què volem dir els que interessin els alumnes? Quin tipus d'interessos? Hem de posar sempre els contextos que interessen els alumnes? És a dir, l'important del context és la motivació? No n'estic segur. Més aviat, no n'estic gens segur. Hi ha problemes estrictament matemàtics que poden motivar alguns alumnes més que altres. Jo crec que si treballem problemes de context és perquè estem assenyalant una determinada finalitat de les matemàtiques. Les qüestions que tenen a veure amb la homogeneïtat, la heterogeneïtat, en definitiva amb la diversitat. Què és millor, per què, com agrupem, com fem treballar els nois i les noies, com formem els grups, etc. Em sembla importantíssim en l'educació en general, però en el cas de les matemàtiques en particular. Quan parlem de resolució de problemes, parlem dels mètodes, desenvolupar en els nostres nois i noies, donar-los capacitat perquè ells resolguin els problemes per mètodes informals. I els mètodes formals, aquells que en un moment determinat són els que l'ajudaran, li donaran la drecera, jo crec que hi ha d'haver equilibri, i sobretot, en aquest cas, el difícil i l'important és que siguem capaços d'establir ponts entre els seus mètodes, els mètodes que apliquen, i aquells mètodes més formals dels matemàtics. És molt important que els nois i les noies parlin de les matemàtiques, ho diem moltes vegades, però és tan important o més que escriguin. En tot cas, les matemàtiques les fan essencialment escrites.
Això no vol dir que renunciem. Tornem a tenir un equilibri, eh? Tornem a tenir, des del meu punt de vista, dos aspectes que hem de saber complementar. Tècniques de rutines, processos d'ordre superior. No, sempre diem, no, quan fem problemes, estem desenvolupant processos d'ordre superior, heurístics, això és molt important, sí, efectivament, és molt important. Però hi ha unes tècniques de rutines bàsiques que han d'anar aprenent. La cosa és discutir quines, fins a quin nivell i com. L'únic que estic és plantejant aquest equilibri que em sembla que hi ha d'haver. Intuïció i experimentació, argumentació. Experimentar és molt important, argumentar i reflexionar després també. Amb una sola cosa, anem enlloc. Formes de resolució, resultats. Efectivament, sempre diem, i diem molt, és molt important el procés. És molt important el procés i no tant el resultat. Si fem problemes reals, que després s'han d'aplicar, el resultat també és molt important. Molt important, tan important o més que el procés. Que passa que si només estem pensant en problemes on la solució és igual, perquè no és igual que la Coca-Cola valgui 2 euros o valgui 200, perquè no compraré aquesta Coca-Cola, ni té res a veure aquesta Coca-Cola amb la realitat, llavors és igual. Però si pensem realment en problemes on el resultat importa, doncs tan important és el resultat com la forma de resolució. I l'últim, que no per ser un més o menys important, que potser ho és el que més, és dir, hem d'estimular els nois i les noies, els hem de proposar reptes importants, algú que ha parlat abans, no recordo si era Lluís, deia, volen reptes importants i la dificultat els estimula. D'acord? Però compte. Compte perquè també hem de ser un èxit, perquè un dels problemes, moltes vegades, de l'aversió per les matemàtiques prové no només que han sigut avorrides, tal, sinó també que jo era dolent amb matemàtiques, no fracassava. Aquesta llisteta és simplement una reflexió sobre aquest equilibri tan difícil que he ensenyat i al mateix temps tan interessant, traduït a les matemàtiques, on, com veieu, he barrejat aspectes estrictament matemàtics amb altres relacionats amb les matemàtiques. Em sembla que ja prou rotllo, ja el que m'agradaria és analitzar algunes situacions. Algunes són repescades i sé que alguns de vosaltres ja les heu sentit, per tant, us en demano disculpes. Però la primera idea, parlaré una mica de qüestions de context quotidià, un exemple de la situació que plena molts contextos, perquè a vegades no és veritat que una situació tingui un sol context, alguna qüestió de jocs i alguna qüestió de context matemàtic. Una de les coses que em preocupa, perquè hi estic absolutament d'acord i em sembla fonamental, però em sembla difícil de fer, és que el coneixement matemàtic ha de contribuir a fer que l'alumnat sigui capaç de comprendre la informació que rep i pugui valorar-la de manera crítica. Per exemple, la informació dels mitjans de comunicació, de la xarxa o de les campanyes electorals. Per posar 3 exemples i moltes altres. Jo crec que aquest és un dels punts en els quals no ens n'acabem de sortir. Sincerament. I ara penso en els nois i les noies, estic pensant en els adults. Van estudiar amb les altres matemàtiques, però està clar que no ens hem sortit. Exemples que plantejàvem. Aquest el plantejàvem quan vaig treballar l'any passat, estudiant de màster secundari, que el va estar treballant amb les seves pràctiques i que va donar un joc magnífic. I tot va venir, era una mica més d'un any, d'unes declaracions que va fer el cap de l'oposició prometent que plantarien 500 milions d'arbres en la propera regió. Va dir això, 500 milions d'arbres. I li vaig plantejar, proposés d'analitzar aquesta situació, què volia dir, 500 milions d'arbres, què podria representar aquesta quantitat. I per tant, fixeu-vos que el problema és com prou obert com per dir, i per saber què vol dir aquesta quantitat, com la podem analitzar? La podem analitzar de moltes maneres. Podem pensar en l'extensió, podem pensar en temps, podem pensar en treball i cost, i encara segur, si vosaltres ho podeu plantejar, si ho podeu pensar, podríeu pensar-ho des de moltes altres maneres. El que vam fer va ser simplement això, treballar. Quina distància bastaria, quina superfície representa, no sé, el càlcul.
Però tot això, fixeu-vos la quantitat de presa de decisions, fixeu-vos la quantitat de presa de decisions, posats en fila un arbre cada 5 metres, per què un arbre cada 5 metres? És una quantitat de presa de decisions i veure si aquestes decisions són raonables o no són raonables, que aquí està la discussió, és raonable o no, per què passaria? Un arbre cada 5 metres, si poséssim un arbre cada metre, doncs això seria 5 vegades més curt, etc. Quina superfície representa? Tenim el tema de la, superfície, aquí està ple de operacions, canvi de qualitat, a quin ritme caldria plantejar els arbres, que sortia bastant espectacular, i l'altre cada minut tota la legislatura. Bastant espectacular. Però de totes maneres, la més espectacular, jo quan feia plantejades de coses d'aquesta dèiem d'anar a parlar amb un jardiner, amb un forestal, perquè si no segur que direm alguna animalada. I el que em va fer més gràcia va ser un amic que es dedica a planters i em va dir d'on te'ls traurà? D'on te'ls traurà 500 milions de planters? Diu, jo crec que s'ha d'anar tot el món a buscar això perquè no sé d'on te'ls traurà 500 milions de planters. Va fer el raonament, va ser el raonament. Evidentment, aquest no se m'havia ocorregut, se m'havia ocorregut molt, i ell el primer que va dir és d'on te'ls traurà 500 milions de planters? Diu, vaja negoci. Però un càlcul que vam fer molt aproximat i segur que ens vam deixar molts costos, ens va sortir fent una última comparació que 20 vegades el pressupost de cultura de la Generalitat. No dic res, no estic, ara no estic fent una valoració, simplement estàvem fent comparacions, estàvem fent comparacions, això que representa. No m'interessa el problema concret com la idea. I pensant en aquesta idea de com analitzar, simplement analitzar una frase, una frase, en aquest cas el cap de la posició. I el que us volia plantejar ara, perquè em sembla molt espectacular, això que ha passat aquests dos últims mesos, em sembla espectacular des del punt de vista del que em referia, del sentit crític. Allò que us sembla mentida, no? Que gent amb una capacitat intel·lectual i gent que jo admiro tant, personalment, perquè les seves m'agraden molt, doncs hagi escrit el que ha escrit, no? I no sé si va ser... Ho sabeu una mica tots, no? No. L'heu rebut? No. No, ho van llegir el dia. Doncs espereu, simplement us passo la història. Fa poc que era un PowerPoint que deia una cosa així. Sentillo càlcul impressionant d'estor, pobres aquells bestials, que surt, jo sempre penso, hi ha gent que té temps per fer pobres, perquè estan espectaculars, que posen i baixen, una cosa bestial, vull dir que no és un power fet en 5 minuts, sense avançar que en 5 minuts el fan, però jo només hi he posat la lletra, m'ho he enganxat així, mireu com surt. Reflexió i sentillo càlcul enviados a la CNN per un televident. El plan de rescate de los bancos con dinero de los contribuyentes que aún se discute en el Congreso de Estados Unidos, se lo pedí ahora por dos meses, estará la indimensionable cifra de 700.000 millones de dólares. Indimensionable cifra, es grossa, però tampoc. Ell sentia que el Zidane va costar 70 milions de dòlars, 1.000 Zidanes, 1.000 contractes del Zidane. Indimensionable, molt gran, el Zidane pot ser un escàndol, però tampoc tan indimensional. Bueno, a 500.000 milions que ja has entregado, tal, ja veieu que no m'ha vist. Llavors diu, per tratar de dimensionar solo en algo les cifres involucrades, el televident que hace el siguiente cálculo. El planeta tiene 6.700 millones de habitantes. Si se dividen solo los 700.000 millones de dólares entre los 6.700 millones de personas que habitan el planeta, equivale a entregarle 104 billones de dólares a cada uno. Bueno, un senyor faci això i convi a jugar-nos. A sortir la Marina Grande, del país, on deia, esclar, això no ho creia. I ara vaig a mostrar-vos que això és veritat, tal, i ho he fet amb la calculadora i tal, i em surt, o vull posar-hi més història de la que hi ha, simplement aquest exemple de, i fixeu-vos a quin error. De totes maneres estàvem parlant de fraccions, estava una mica, no?
Estaven parlant de fraccions i de divisions, Mireu el petit error. Milions per milions, però què ens ha de donar? Ens ha de donar milions, no? La seva comprovació encara feia que aleshores ho feia al revés, perquè multiplicava. Milions per milions, la cara de la prova de l'or aplicava i aplicava tot. Per mi aquest és el problema, és a dir, gent que és capaç, per això dic això no és els nostres nois i noies, no? D'aplicar el seu sentit crític i d'estar plantejant un problema que realment és molt crític i que és molt important, no? Tot el problema de la crisi i tot el problema del món en el que vivim i l'economia del món en el que vivim, i per intentar exemplificar el terrible que és, fan les policies, no? Alguna cosa passa, no? Alguna cosa passa amb aquestes matemàtiques tan elementals que tota aquesta gent va aprendre un dia. I hi ha també una altra cosa que em preocupa, no? I és el fet de que aquesta gent, molta d'aquesta gent, ja no parlo per la Modera Grande, però altres amics i coneguts, sempre acaben excusant-se dient, bueno, és que jo soc de Lletres, no? Això em sembla absolutament inadmissible. A mi és el que em sembla més inadmissible de tot. Perquè jo no ho sé, segurament la comparació no deu ser bona, però jo no sé comparar-ho res més que jo la fer un escrit amb tres faltes per paraula, donar-li que em digui, home, aquest escrit és horrible, i diu, ho sento, i soc de ser. És l'única comparació, no ho sé. Però és un problema. Bé, jo crec que d'alguna manera aquest és un aspecte que hem de treballar. Jo crec que a partir de problemes reals i problemes... Ja veieu on es fa el problema. El problema és una divisió de dos nombres grans. Jo he pensat, segurament el tema dels nombres grans és un tema que no treballem gaire. No treballem gaire bé. I els problemes reals també ens han de donar... Ens donen moltes possibilitats de treballar amb nombres grans. Per tant, aquesta idea que quan treballem problemes on introduïm processos de raonament, heurístiques complexes, sempre simplifiquem molt els nombres, sempre treballem i intentem treballar amb nombres petits. No? Una cosa és que tinguem una heurística que ens digui particularitza, agafa nombres petits, mira com funciona i després extrem. I l'altra cosa és que el problema d'entrada ja sigui un problema on els nombres estan molt ben arreglats. Perquè jo crec que està clar, molts nois i noies, quan els nombres són fàcils, entre cometes, les intuïcions funcionen. Però el que està clar és que aquesta translació d'aquestes intuïcions, només quan augmentem molt els nombres, es perd. Segurament perquè està la magnitud del que significa, però jo diria que a vegades fins i tot abans que es perdi la magnitud ja s'ha perdut la noció de què és el que s'està fent, degut a que, deia les dades, que són uns nombres que són les nostres. Va, aquest era el primer exemple. Va, això és el final, Tot el que el món és el que va fer. Efectivament, el problema de la distribució de la riquesa és que hi és, això és el trist, això és el que em fa. Sap greu, està que hi és, però clar, davant dels teus problemes, exactament això. Bé, aquí teníem uns quants altres qüestions sobre problemes sobre mesura, perquè jo crec que la mesura dona moltíssim per treballar aspectes molt diferents. Tenia una sèrie de problemes que jo crec que els hem dit abans, i molts altres. En tot cas, això segur que ho menjareu per a l'algú. Una altra qüestió és que jo he classificat molt per contextos i un cop acaba la classificació, de seguida se n'adona que hi ha activitats interessants que s'escapen. S'escapen, per què s'escapen? Doncs perquè segons l'enfocament que un li doni, hi ha situacions que tant poden ser context quotidià, com context històric, com context real, com context matemàtic. No? I l'exemple que se m'acut, és un exemple que ja he citat altres vegades, però és que no en trobo cap de millor, és el calendari. No? I què vull dir amb això? Doncs bé, doncs que el calendari, doncs, que treballen a
infantils saben perfectament que comencen a parlar del calendari, o simplement dels dies de la setmana, etc., a partir de les rutines que fan a la classe, per tant forma part del seu propi context, del context quotidià. El calendari, des del punt de vista del context real, és socialment molt rellevant, és el que determina quan fem festa, quan muntem, si treballem més, si treballem menys, etc. Per tant, socialment rellevant ho és. Històricament és un problema magnífic, culturalment també perquè hi ha diferents calendaris. És generador de problemes de mesura, temps, els que vulgueu. I per tant, quasi que l'únic que tenia és el context matemàtic, no? Bueno, i això, doncs, bueno, context matemàtic, doncs també, un full de calendari és una taula de nombres, organitzada amb sets, per tant no habitual, i per tant un pot analitzar aquesta taula de nombres i començar a mirar què li passa, no? Doncs, des de recreacions senzilles, com pot ser agafa un número, agafa un número que vulguis, vent, tria un número i ara tria el de sobre, de la dreta i de l'esquerra, suma'ls, i quina relació tenen aquest número amb la suma d'aquests quatre, no? Per exemple, posem així, es fa, es prova, per aquest és una qüestió, no fa, comprova, descobreix les quatre vegades, ho descobreix de seguida, ho prova pels altres, sempre funciona, ostres, sempre funciona. I simplement, a vegades que els simplement aquesta idea d'ostres sempre funciona és una cosa que sorprèn molt, enganxa. Aquesta concretament, el fet de dir sempre funciona, enganxa. Ostres, quina curiositat, sempre funciona. I és de les vegades en les que dius, però doncs anem a veure per què sempre funciona. I ja està. Per tant, hem trobat una situació que era una recreació on l'interès de la recreació ve a la generalització. I això no passa sempre. No és fàcil trobar situacions on faci el descobriment a partir de l'experimentació i dius, hòstia, mira quina resulta. I llavors diuen, per què? Sempre funciona. Perquè, ja ho veieu ben clar, no? Un és un més, l'altre és un menys, un és set menys, l'altre és set més, per tant, i aquí tenim, i ara treballar la idea aquesta, els quatre nombres, si un li traiem un, l'altre li posem un altre, si un li traiem set, l'altre li posem set, la suma dels quatre es manté, i es quatre vegades el número del pitx. Com deia Joan, m'agrada el joc, si no puc evitar-ho, i aquest és l'últim, o un dels últims, el penúltim, però perquè l'últim encara no el sé prou, i no sé com funciona prou bé. És un joc que vaig treballar, aquest el vaig estar treballant amb els nois i noies des del mar, i va donar un resultat molt bo. És senzill, tenim una situació inicial on dibuixem quadrats i cercles. Per exemple, comencem amb 8. Igual, Després cadascú valora la funció dels nois i noies que té, els vol fer treballar, etc. L'objectiu, un jugador ha d'aconseguir que al final quedi un quadrat i l'altre ha d'aconseguir que quedi un cercle. Es reparteix, tu decideix, jo vull el quadrat, jo vull el quadrat. Les jugades. Cada jugador elimina dues figures. Al seu torn, elimina dues figures. Si són iguals, les canvia per un cercle. I si són diferents, les canvia per un quadrat. D'acord? Aquest us el deixo per pensar. Només l'altre, mireu el títol. Vale, ja anem a un problema de debat. Perdoneu alguns, perquè alguns ja no l'heu sentit, perquè segueix sent, aquest dia des de fa 3 anys potser, el problema de nombres que més m'agrada i com més el treball més. I tinc un company del departament, en Romà Pujol, que ha fet la tesi sobre aquest problema. Pràcticament la seva tesi sobre aquest problema. I no treballant, i no és una tesi sobre la resolució del problema. No només interessa. Sobre aquest problema, utilitzar aquest problema per discutir qüestions de noves entès. Per ensenyar com, a través d'un problema, es poden construir matemàtiques. El problema, quins són els nombres naturals que es poden expressar com a suma de dos o més nombres possibles?
aquesta és la formulació general del problema. I per què dic que és un problema que trobo especialment interessant? Per primer, perquè quan la prova funciona, en la majoria dels casos. Però, perquè té nivells de resolució molt diferents. És un dels problemes en què es poden fer coses. Tothom pot començar a fer coses. Anem a veure què passa amb dos. Però té nivells de resolució molt diferents. És a dir, tothom pot fer alguna cosa, però és molt difícil arribar al final. Jo diria que quasi ningú arriba al final. Bueno, perquè jo encara segueixo rascant, jo encara vaig descobrint coses, doncs, quan dic quasi ningú, vull dir, un estudiant nostre, és molt difícil d'arribar al final. I perquè està ple de continguts curriculars, i perquè està ple de processos de resolució de problemes, de conjecturar i trobar, i trobar, conjecturar i trobar, i això perquè passa, i de conjecturar, etc. Però el que és interessant d'aquest problema és que es pot plantejar en molts nivells diferents. Molt diferent, jo no sé quan avall, encara no he tirat prou avall, però ja no estic a cinquè, però estic segur que és problema. Deixa'm, cinquè de primària, segur que es pot deixar. Perquè m'agradaria veure si sumem dos nombres consecutius què passa, i per què passa el que passa, i per què de quin patró surt, els senars, jo crec que això és una cosa que els nens de tercer segur que poden treballar perfectament. I després perquè té maneres d'abordar-lo diferents, des del punt de vista constructiu, és aquesta manera, aquesta idea en els problemes de trobar quins nombres els passa una cosa, de mirar-s'ho al revés. Hem de buscar la descomposició de tal nombre que no en surt, a veure què passa si en sumo 2 o 3, a veure què passa si sumo 1 més 2 més 3, 2 més 3 més 4, per tant, també es pot formular així el problema. Mira què passa, sumo 1 més 2 més 3, 2 més 3 més 4, 3 més 4 més 5 i em dono això. Quin patró tenim? Per tant, és un bon problema per estudiar tots els aspectes que estan relacionats amb els patrons, amb les regularitats, després, evidentment, en qüestions de visibilitat, evidentment, en qüestions de progressions aritmètiques, sumatres, en qüestions aritmètiques, finalment, veure que per alguns no és possible, a menys que, sempre hi ha un patró a la volta, i a menys que podem utilitzar nombres negatius, llavors ja és possible per tothom, i al moment que amplies el conjunt numèric, per una banda s'embolica i per l'altra se't clarifica totalment. A vegades es clarifica totalment, perquè amb nombres utilitzant positius i negatius, nombres enters, on veu exactament d'on prové cada una de les descomposicions d'una manera clara, cosa que en el cas de només els positius queden amagades. Són molt clares les descomposicions en un nombre senar de termes, però les que provenen d'un nombre paret de termes no se sap d'on ve. Molt bé. Jo havia dit que parlava de la creativitat, n'he parlat relativament poc, tot i que molts d'aquests problemes tenen elements relacionats amb la creativitat, però hi ha una creativitat que a mi em sembla excel·lent, com a activitat global i de la qual se'n poden extreure multitud de petits problemes, que és la divisió d'una figura en parts. Una cosa aparentment tan simple, dic aparentment, perquè problemes matemàtics sobre la divisió d'una figura en parts se'n poden crear alguns de no resolts. Però, clar, comencem situacions senzilles, dividim problemes en tres parts iguals. O equivalent, sempre hi ha, es pot fer igual, es pot fer natura, quantes maneres diferents podem trobar. I si ho fem amb 4, què passa? Per què aquesta diferència? D'on prové aquesta diferència? Però comencem amb coses tan elementals com dividir un quadrat en 3 parts iguals. Fem així i fem així. Primera discussió, són iguals o no són iguals? Són iguals o no? Són dues diferents o són iguals? Què voldrà dir? Que dues solucions són iguals? I en qüestions de geometria sabeu que això és molt important, no? Posar-se d'acord amb què passa quan es mouen les coses d'una determinada manera i veure que no canvia. Però després ja ens podem anar animant. Es pot dividir un quadrat en un nombre qualsevol de quadrats iguals? Clar que no, han de ser uns determinats, però i si no cal que tots siguin iguals? I aquesta és una investigació molt bonica. Dividir un quadrat, dividir-lo en
Veus, 50, 200, 23, eh? I veus perquè hi ha solució llevat per... Si me poso els nombres, excepte per un nombre infinit i molt petit de casos. Però bueno, a partir d'aquí canvia el passeu del quadrat, passeu una altra figura, eh? I un que a mi m'agrada especialment, quan treballem l'equivalència, eh? Dividir un triangle en n triangles, 2, 3, 4, eh? Quan has descobert, que senzill, eh? Que senzill. Va, aquesta seria, aquesta efectivament és una activitat, el dividir un quadrat en quatre parts iguals, eh? Buscar diferents solucions, buscar solucions ben diferents i anar fent, diferents tipus de solucions fins a veure per què hi ha una infinitud de solucions diferents, i quin tipus de formes es surten, i sempre hi ha algú que diu i aquestes parts han de ser polígons, no poden ser altres coses, evidentment poden ser altres coses, i sí que aquest aspecte de la creativitat és fonamental per generar solucions. De totes maneres, aquest sí que amb nens de tercer, i omple una pàgina de quadrat, una pàgina, sencer, un full sencer, amb 4 per 7, 4 per 6, 24, 24 solucions essencialment diferents. Vull dir que és especialment bonic, interessant, té moltes solucions, té moltes possibilitats. Va, per anar acabant. He comentat molt poques coses sobre les solucions dels problemes. Aquest és un problema que em va proporcionar avui a vosaltres, o sigui, el Martí, la Marta, no recordo mai que va ser l'origen, potser diria ser Martí, i que em sembla especialment interessant. Torna a tenir relació amb allò que us deia de la presa de decisions, o sigui, de la raonabilitat d'una solució en funció de la presa de decisions. I pensant en aquest problema, i pensant, hi ha altres problemes, i l'últim problema que m'ha portat de cap, o de veritat de cap, des del punt de vista de les matemàtiques, és un problema que vaig trobar a Pere de Lewis Carroll, que diu, quina és la probabilitat que si escollim a l'atzar tres punts del pla determinin un triangle autosac. Això és un problema terrible. Però des de quin punt de vista és terrible? No des del punt de vista del que sàpiga la probabilitat que pugui fer. Des del punt de vista que aquest problema té solucions diferents, segons raonaments inicials diferents, tots ells igualment raonables. I per això ho he posat aquí, perquè per mi és exactament el mateix que passa aquí. El Martí segurament l'ha treballat més i per tant podria discutir si en el problema de Madrid i Saragossa les dues solucions que més surten en general són igualment raonables o no. Per mi són igualment raonables, són dos plantejaments inicials que porten a dues solucions diferents. Però potser per als que no el conegueu... O coneixeu? No? Veig alguns d'aquí davant que sé que el coneixen i m'animo. La Marta surt de Barcelona amb el seu cotxe que va a Madrid. Hem passat per Saragossa, recull en Pere, que també va a Madrid. La tornada, la Marta deixa en Pere a Saragossa i continua fins a Barcelona. El cotxe ha gastat 120 euros de combustible en tot el viatge. Suposem que Saragossa troba just a la meitat del trajecte, com s'han de repartir les despeses. 100 euros o podrien generar, és igual, com s'han de repartir les despeses. Viatge, justifiqueu les despeses. Sí? Esteu pensant? Algú que s'animi no a donar una solució, sinó a dir com ho faria. No m'he anat massa ràpid. Segurament. Deixant de banda la possibilitat que la Marta, una altra igual mena de la Madrid, convidi a anar a l'altre. Bueno, aquesta és una altra solució.
tan raonable com les dues que jo deia que eren raonables des del punt de vista del Papa, evidentment, evidentment. O que el Pere li digui gràcies per haver-me portat i la convidi ell. Deixant de banda simplement perquè no tenim temps, aquestes altres solucions, que són efectivament interessants. Ara pensem com un programa escolar, diguem-ne, una aposta escolar que té un cert repartiment. Bueno, dues de les solucions que surten serien aquella que diu la Marta fa el doble de recorregut en Pere i per tant per repartir les despeses 2-1, no? Aquesta és una i em sembla raonable, no? És una manera molt raonable. I l'altra és la Marta va a Barcelona a Saragossa, Saragossa a Barcelona ella sola, per tant ella es pagarà a Barcelona a Saragossa, Saragossa a Barcelona, i de Saragossa a Madrid anar i tornar l'any 2 i es reparteixen les despeses, no? De 2-1, ara 3-1. D'acord? És un problema al qual un determinat plantejament inicial, i aquest tema per mi és molt important respecte a allò que us deia de la presa de decisions i la raonabilitat de les decisions que prenem. No es tracta doncs, de prendre una decisió, trobar-la raonable i executar el problema d'acord amb aquella decisió. I després veure que n'hi ha d'altres que són igualment raonables. Però això és poc habitual als problemes matemàtics. No acostuma a passar, com pot tant durar la demestia, el problema pot seguir per aquí o per aquí, i totes dues vies són raonables. I dic dues com a problema escolar. Evidentment, com a problema real, llavors, evidentment, la realitat sempre supera la matemàtica de la classe, i per tant, en aquest sentit, sempre els problemes reals són molt més complicats que els problemes reals de veritat són molt més complicats, per tant, més rics, per tant, admeten moltes més solucions que estrictament aquelles que normalment considerem a la classe. Bé, doncs a partir d'aquí, com que últimament he estat molt barallat amb aquest problema, m'ha fet suar de mala manera, m'he adonat que a un nivell molt diferent, perquè això aquí és un problema estrictament matemàtic, aquest és un problema molt complicat, essencialment per això, perquè un el fa d'una determinada manera i d'un resultat i està convençut que té bé i un el fa d'una altra manera, simplement és qüestió de com considerem els nombres, perdó, com considerem els punts, en triem primer un, després on triem dos i mirem què passa amb el tercer, on triem un, on triem primer un, després l'altre, triem els tres, i no ha fet gràcia, per això estava al principi, deia el Joan, fent un problema del cangur, que ahir el cangur va sortir un problema, el problema 23 del nivell 4 del cangur, que ahir és un problema molt bonic de probabilitat, jo ho trobo bastant complex de totes maneres, que diu donat un... però la idea és donat un polígon regular de 40 costats, tinc 40 vèrtexs, per tant, ben posadets, trio 3 punts diferents, 3 vèrtexs diferents. Quina és la probabilitat que el triangle sigui rectangle. Allà s'acota molt més el problema, ja no hi ha els lius que hi ha en aquest, però encara no tinc clar que no hi hagi algun liu. Algun liu vol dir que ara tindrà que no es pugui fer de dues maneres, igualment raonables, i que doni resultat diferent. Aquí està claríssim. Aquí hi ha, de totes maneres, el problema de que un pla, tenim un pla, ja sabeu que les distribucions de probabilitat en un pla infinit són cosa complicada. Però ho deia en aquest sentit, que problemes reals, problemes matemàtics, que en tots dos els pot passar la discussió de la solució d'acord amb uns plantejaments. Anar acabant. Els problemes haurien de ser la font principal per a l'evolució d'activitats. Determinar què és un bon problema és difícil. Però em sembla que algunes característiques podria complir. Ho permet experimentar i o construir i al mateix temps reflexionar i argumentar. Que admeti diferents nivells de resolució. Que es pugui emmarcar en una situació més àmplia. És
una situació, quan diem una situació rellevant, pot ser que el problema en si no sigui un problema d'un gran estat, però al darrere té una situació que és una situació àmplia i que és rellevant, que possibiliti la discussió i la reelaboració a partir d'aquesta discussió i que es relacionin conceptes del currículum. La idea del que es relacionin conceptes del currículum pot semblar d'un nivell diferent de les altres, però a mi em sembla que si realment volem treballar per problemes i ens agraïm a treballar per problemes, jo diria que deixa de ser la mesa de debat per convertir-se quasi en la més rellevant, o una d'aquelles que si no la fem pot impedir a molts dir no, és que no tinc temps de fer problemes perquè haig de fer tota una sèrie de coses, o fer alguna cosa que encara és pitjor, és hi ha dues matemàtiques, aquelles que són on aprenc conceptes, tècniques, resultats exactes i on el que importa és el resultat, i aquella on faig problemes, el que importa és el mètode, l'intercanvi d'opinions, aquelles on em valoren una cosa i aquelles on me'n valoren una altra. I aquest tipus d'esquizofrènia, perquè això passa, això passa, la tesi de l'Antoni Vila, això ho vam veure claríssim, que una de les coses que passava clarament és una cosa realment molt prejudicial. Moltes d'aquestes característiques depenen no només del problema, sinó efectivament de la seva formació. Sempre es planteja, i el paper del professor com, quan els nois treballen i fan problemes, que posa a fer problemes i ja està, evidentment no. Segueix sent fonamental, un problema és que segurament encara és una mica més difícil, no? De lo que era, perquè saber donar ajudes ajustades a l'hora de resoldre els problemes, saber promoure la discussió, saber ensenyar als nois i les noies que treballin d'unes determinades maneres, es converteix en un repte més difícil, segurament el que ho eren altres plantejaments de les maneres. Però entenc que segueixin, hauria de ser el repte que ens hauria d'animar tots a anar. I acabo amb una cita final, que també vaig trobar l'altre dia, de Pòlia, perquè no havia, avui no havia sortit. Ensenyar-nos una ciència és més aviat una. Això ja sé que és molt discutible, podem discutir. És Pòlia, Ensenyar, òbviament, té molt a veure amb l'art teatral. Haig de confessar que sento un plaer a l'actuar, especialment ara que sóc vell i molt rarament descobreixo alguna cosa nova en matemàtica. I per això sento una certa satisfacció en reviure la manera com vaig fer aquest o aquell petit descobriment en el passat. I per què? Perquè ara podria dir això d'una mica estrany, no? Per una part sí, perquè estava pensant altres coses, però per l'altra em va agradar la idea en relació també amb la cosa que ha dit el Joan. A nosaltres com a professors, si ens creiem que resoldre problemes és molt important i que és la manera de prendre matemàtica, i nosaltres som professors de matemàtiques, a nosaltres ens ha d'agradar fer programes. I hem de tenir la curiositat per fer programes. I hem de tenir la satisfacció de quan hem aconseguit fer un problema o la satisfacció de discutir un problema amb un company. I penso que aquesta és la primera condició necessària, però no suficient, per poder ser un bon professor de matemàtiques que treballi a través de la resolució de problemes. Perquè si no, l'altra alternativa, l'única altra alternativa és ser un gran actor. I això a mi em sembla que és una mica més difícil. Bé, i em sembla que... moltes gràcies.